Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a LaFurgo. Avui des de la sala de graus de la URV, on s'ha fet un acte que per molta gent haurà passat desapercebut, però que és molt i molt important. Avui aquí a la URV s'ha donat el distintiu Maria Antònia Ferrer, que enguany ha anat per les pioneres del bloc feminista. I ara tinc aquí el plaer de que m'acompanyen dues d'elles, per una banda la Lourdes Latorre i per altra banda la Concepció Benet. El bloc feminista de Tarragona, que va començar, si no m'equivoco, l'any 1974 per lluitar per aquells drets que les dones joves d'avui en dia tenim molt normalitzats, però que per vosaltres van suposar molts anys de lluita. Com va anar això, Concepció? Bé, era el final del franquisme i érem molt joves, érem estudiants, algunes estudiants i d'altres ja havien d'acabar la carrera, i senzillament el nostre paper, el paper que feia la dona tradicional no la volíem fer, i per això vam pensar que calia lluitar per aconseguir tot això, no? I d'una manera informal ens vam anar reunint un grup de dones i vam anar parlant de molts temes i vam començar a aprendre coses que no sabíem perquè havíem estat educades en ple franquisme. I a poc vam anar fent camí i van començar cada cop més lluites i fins que vam dir, doncs, bé, la Montse Tura ja ho ha explicat, va anar canviant la situació política i una mica els moviments, diríem, ciutadans es van arraconar una mica, en certa manera, van agafar el paper més els partits polítics i nosaltres ho fèiem bonament, assembleari, ningú manava i va ser uns anys molt intensos d'aprenentatge per nosaltres, importantíssims. Lourdes, vosaltres teníeu la sensació de que realment us estàveu reivindicant o simplement era aquest punt de reunió, aquest punt de parlar, no? Com deia la Concepció, era aquest punt d'aprendre, no?, les unes de les altres? Sí, apreníem les unes de les altres i és que no... Torna a fer la pregunta, això de reivindicar... És a dir, vosaltres teníeu com aquesta motivació personal per millorar la vostra pròpia vida perquè sentíeu que el que estava passant no estava bé, però ho lluitàveu per vosaltres mateixes o perquè sentíeu que la societat ho necessitava? A veure, tampoc era en plan messiànic que la societat ho necessitava, sinó que et consideraves dona, que formaves part d'un conjunt, que era el conjunt dones i que estàvem molt malament i que teníem que lluitar per millorar la situació, no a nivell personal, sinó a nivell de totes les dones, i les nenes i les àvies. Quines són aquelles coses que des del vostre punt de vista vau reivindicar? Parlava abans durant tot l'acte que si l'avortament, l'anticoncepció, el divorci... Sí, esclar, és que vam anar a poquet a poquet. Jo diria, no sé, Concepció, si tu te'n recordes, el primer era el divorci. I sobretot anar contra la penalització de l'adulteri. Diríem que les dones ens treia totalment la llibertat, no? La idea era que volíem ser lliures i volíem veure, construir el nostre futur i volíem que el futur fos com nosaltres voléssim. Més que coses concretes, no, era una necessitat de canviar el món i de canviar el nostre entorn, perquè sortíem del franquisme i havíem estat educades amb una ideologia que no volíem, vaja, no? I és això, volíem, de fet, ens pensàvem que canviaríem el món, que ajudaríem a canviar el món després, la veritat tampoc va ser tan important, no? Però bé, va posar el nostre granet de sorra, és això, no? Recordo això de canviar el món i canviar d'hàbits. Recordo que hi havia companyes que sempre parlaven que hi tenia que haver-hi menjadors comunitaris. Jo, que havia anat moltes vegades a dinar al seu, pensava, mare de Déu, anar a menjar tota aquella cosa, però esclar, teníem un concepte de com tenia que ser la societat, no? De que les dones ens dedicaven tot el dia a casa i nosaltres ja o estudiàvem o treballàvem, teníem doble jornada i donàvem idees, no? Per suposat, reclamaven guarderies per les criatures i sobretot a mi és el que em va quedar, va ser el dels menjadors comunitaris. Canviar el món, de fet, és molt complicat, però sempre aquesta sensació de voler canviar el món és el que et dona la motivació per continuar allà, tot i que, com deies, Concepció, els canvis eren lents i petits, però jo crec que, bé, ara parlo per mi, jo crec que les dones, jo agraeixo moltíssim la tasca en el que deia al principi de jo certes llibertats que tinc normalitzades, l'avortament, l'anticoncepció, si em vull divorciar algun dia, són coses que us he d'agrair a vosaltres, en part. Sí, sí, però a mi quan m'agraeixen una cosa, ara ho estava comentant, és que jo vaig fer el que tenia que fer, o sigui, sense buscar cap agraïment ni sense buscar cap medalla com la que m'han donat i que agraeixo moltíssim, no? Perquè vaig fer el que considerava que tenia que fer en aquell moment. I el present com el veieu? Perquè a vegades tenim la sensació que s'ha avançat molt, però alhora donem passes enrere. Jo crec que és això, s'ha avançat molt, però també hi ha passes enrere. Perquè són cicles a la vida i quan sembla que tot està aclarit, doncs es torna a tirar enrere i cal tornar a lluitar per tornar a conquerir o per no perdre els drets que hem conquerit, el de les dones i en general tots els drets socials que hem anat conquerint a base de lluites al llarg de la història, no? I nosaltres també en la nostra petita història, no? A mi tampoc els reconeixements no me l'esperava, tampoc el desitjava, però estic agraïda que ens l'hagin donat. Però ho vam fer com una cosa natural, sortia de natural això, com un grup d'amigues que es reuneixen i que projecten un futur diferent del que teníem o el que havien tingut les nostres mares i el que tenia el nostre entorn, perquè eren molt poques, La majoria de noies en qui jo vaig dir de ser-hi no tenien temps, tenien excuses, Jo recordo les grans, les dones grans, tenien por. I tenien tota la raó de tenir por. Venien de la... Inclús hi havia qui havia viscut la guerra, no? I ens deien, jo us apoyaré tot el que pugui. Recordo molt una senyora que no l'he tornada a veure, que vivia a la Rambla, que deia, jo us apoyaré en tot, però no poseu el meu nom enlloc, perquè encara tenia la por i estàvem parlant ja del 77, de la transició, era això. Clar, costa moltíssim canviar la mentalitat quan tota la vida has viscut en la repressió, no? I de qui veníem, saps? I una de les coses que també volia comentar, que és clar, tu dius que teniu moltes coses vosaltres els joves, però jo penso que encara s'han d'obrir moltes mentalitats, que els nois, vamos, no m'hi voldria enfrontar amb el tema d'homes-dones, però els hi costa molt. I jo penso els de la nostra generació, perquè, esclar, han tingut que deixar molts privilegis seus, encara que també penso que també n'han guanyat amb la lluita feminista, però els d'ara, en quan senten campanes de que, ostres, el meu pare no rentava plats, perquè els haig de rentar jo? Xorradetes d'aquestes, no? Perquè, doncs, coi, sembla que tornin cap enrere i no s'ha de permetre. És el que anava a preguntar, perquè hem parlat una miqueta del passat, recordant com va sorgir tot aquest bloc. He preguntat pel present amb aquesta sensació que hem avançat molt, però pel futur què ens queda? Comentava, per exemple, que els homes han de ser també aliats del feminisme, perquè també els necessitem en el moviment, per molt que les dones haguem de ser les protagonistes. Alguna cosa més de cara al futur que encara ens falti conquerir? És que ens falta conquerir moltes coses, no les dones, sinó la societat en general. Justícia, simplement, si hi ha justícia, hi haurà justícia per les dones i per les nenes i pels homes, no? Per tant, hi ha d'haver un compromís social de lluitar per la igualtat i la justícia de tothom, i això és això. La justícia per les dones és la igualtat, no? I no tirar enrere, sobretot, que de la manera que van les coses no n'estic tan segura, no en el camp del feminisme, sinó en el camp social en general. Jo penso que hem de tenir molt en compte que vivim en una illa. Som blanques i occidentals. I que, a més, som poquetes aquí. I que si donem la volta, només mirem el món, les dones estan en una situació terrible, ja no per les guerres, no tan sols per les guerres, sinó per tots els governs que intenten fer el que nosaltres intentàvem fer, però que en canvi reben uns càstigs horrorosos. Totalment, cal continuar obrint els ulls i sortint d'aquest privilegi occidental que nosaltres tenim. Exacte, exacte. No oblidar que el món va una mica més enllà de les dones blanques, burgeses, en el fons, i que hem fet el que hem fet perquè les circumstàncies també van ser prou favorables, però que hi ha moltes i moltes dones que necessiten una empenta i que, per suposat, sempre es tindran al seu costat, encara que han de ser elles les que facin la seva revolució, també. Doncs amb aquestes paraules tancarem la furgó d'avui, amb aquest missatge alentador de que no només som nosaltres, sinó que hi ha moltes més dones fora del món occidental que també necessiten que nosaltres col·laborem en la seva lluita de la manera que puguem. Ha estat un plaer compartir aquesta estoneta amb la Concepció Benet i amb la Lourdes Latorre, que són dues de les pioneres del Bloc Feminista de Tarragona, que recordem avui han rebut aquest distintiu Maria Antònia Ferrer per part de la URV. Moltíssimes gràcies a les dues, de veritat, un plaer, i nosaltres ens veurem a la propera furgó. Adeu!